Hola, em dic Gemma Geis Carreras, em presento a les primàries de Junts per Catalunya a Girona i us volia plantejar una sèrie de reptes que crec que seran importants en aquesta propera legislatura. Catalunya pateix un gravíssim dèficit d'infraestructures. El govern espanyol no es compromet amb els catalans i amb les seves necessitats i quan s'hi compromet, amb els pressupostos, no els executa. Unes bones infraestructures són la base del desenvolupament econòmic, garanteixen l'equitat territorial i la igualtat de tots els ciutadans i ciutadanes amb l'igualtat d'oportunitats. He defensat també vehemència al Parlament que la fibra òptica arribés a cada racó del nostre país i això precisament crec que el govern hi ha avançat i a les comarques de Girona s'ha arribat a la fibra òptica i crec que s'ha de seguir fent polítiques en aquest sentit. Però Espanya no compleix. L'Estat no paga els gairebé 4.000 milions del deute de la inversió en infraestructures previst a la disposició addicional tercera de l'Estatut. No compleix amb el compromís de desdoblar la Nacional 2. No compleix amb el compromís de dur a terme el corredor del Mediterrani. No compleix amb el compromís del traspàs complet de Rodalies. I a més, en l'àmbit de Girona també hem de destacar l'aeroport de Girona, que hem de recuperar també perquè crec que pot ser una peça, com ha estat fins ara, essencial per al desenvolupament econòmic de les comarques de Girona i que Aena precisament no és gaire cooperadora amb l'establiment de tarifes i crec que té un espai, l'aeroport de Girona, en relació a l'aeroport de Barcelona i amb una xarxa catalana d'aeroports. Per tant, jo crec que això no ho hem d'oblidar i ho hem d'impulsar. A més, crec que els catalans, els gironins, mereixem disposar dels equipaments que pels impostos que paguem hem de tenir. I a més, ara això és més exigent i més necessari que mai per la situació de crisi econòmica i social que ens ha generat la pandèmia de la Covid i ens cal més que mai administracions responsables que mobilitzin tots els nostres recursos per tal de tenir unes infraestructures de primer nivell sobre les quals poder establir les bases de la recuperació econòmica. Aquests aspectes que us cito crec que són importants i hem d'exigir més que mai al govern espanyol per aconseguir el retorn a les infraestructures que el país mereix. Però estic segura, i crec que estaran d'acord amb mi, que la millor infraestructura que podríem tenir pel país és la independència de Catalunya, perquè seria l'única que ens permetria poder decidir quin és el model de país i garantir que Catalunya tingués les infraestructures necessàries per la seva recuperació econòmica i per garantir la igualtat dels ciutadans, visquin on visquin, de qualsevol indret del nostre país.